Bona nit, doncs s'ha acabat el programa de tele, però avui del dia continua la xarxa. Durant aquesta campanya el que volem és farcir la web del programa de continguts per poder-vos fer la campanya una mica més propera. Ara el que us volem ensenyar és el cartell d'En Comú Podem, aquí el teniu. Com podeu veure, l'eslògan és Guanyem el canvi, i en aquest cartell doncs, hi apareixen els diversos candidats de la formació al centre. Podeu veure que hi ha Xavier Domènech, cap de llista per Barcelona. El que volem fer ara és preguntar una mica a les persones que han vingut fins aquí, fins al Parc del Clot, per seguir l'acte d'inici de campanya, doncs què els hi sembla aquest cartell i què els hi ha semblat l'acte d'inici de campanya. Ens acompanya, com es diu, perdoni? Amàlia. Amàlia, què li ha semblat una mica l'acte, el cartell, què n'opina? Home, m'ha semblat un acte molt fresc, com és tota la candidatura i com és tot el programa que porta endavant En Comú Podem. I m'ha encantat, no? O sigui, les paraules que hem sentit m'han emocionat des del principi fins al final. I a vostè, no sé quin és el discurs que més... Quin és el discurs que més l'ha emocionat? Bueno, el de l'Ada i el de Xavi. Penso que el Xavi és una persona molt honesta. Bueno, tenim els millors candidats, o sigui, sens dubte. Em dic Manel, a mi pues, l'Ada, el discurs de l'Ada ha sigut meravellós, és una emoció per tots, és una oportunitat, una esperança per tot Catalunya i per tot Espanya. Bé, doncs ja ho veieu, emoció entre les persones, entre els simpatitzants d'En Comú Podem que han vingut a fer suport als candidats aquí al Parc del Clot de Barcelona, un partit En Comú Podem que ens ha explicat, ens ha fet conèixer l'objectiu principal d'aquesta campanya, que podríem resumir, que és aconseguir que a Espanya hi hagi un govern del canvi, fer fora Mariano Rajoy, i per fer-ho el que faran serà intentar esgarrapar vots als socialistes i també als independentistes decebuts.